Greta sorgeix de dues paraules que són vulnerabilitat i fragilitat i també com lligant una mica amb el material de projectes que havia fet anteriorment, que era la pedra. Vaig com derivar dels plans de dues pedres, com la llum podia sortir d'aquestes dues pedres i llavors fer l'esquerda, l'ombra que deixa aquest espai que deixen aquests dos cossos. Des del principi tenir clar que volia que fos una làmpara on tu poguessis interactuar com a usuari i et donés com cert joc a l'hora d'agafar-la i de poder fer diferents formes o diferents posicions de la pròpia làmpara. M'agrada bastant estar al taller, aleshores va ser diverses proves de talls amb ferro, de provar a doblegar el metall i una mica d'impressió 3D, però molta feina de taller. Ara mateix portem la nostra vida dins d'un bolso que més adient que una llum que et poguessis portar. Té una part molt industrial i una altra part molt més artesanal, que era treballar amb les possibilitats de la matèria. Gir es concep com una oda al flexo, aquell element que utilitzem totes per treballar, que de cop i volta et selecciona una peça a Milà, és aquella espenta que sempre agraïm de part d'aquells que ja porten molts anys. L'estructura en si de la làmpara podia ser freda, mentre la llum que es transmetís com per la tela i tal fos el que és càlid, el que és com suau. Eina, la veritat és que m'ha acompanyat en aquest procés i en molt. És d'agrair com tot l'esforç que fan. Es nota que saben el valor que tenen aquests projectes.